Quines festes més de categoria mos estem pegant, tant que sí? I vos recorde que en 3 setmanes tenim ja la tercera volta al terme de les tarongetes, així que apunteu-vos perquè és amb caràcter solidari a favor de l'associació Vilatea. I és que estem en estiu encara, i la gent es relaxa, es diu, no?, que a l'estiu tot el món viu. Sé que molts vos heu abandonat una miqueta aquest estiu, no és el meu cas, jo no he parat, he ballat, he nadat, he jugat a baloncesto, he collit figues, he llevat els mamos de les oliveres, he apagat focs, he lluitat contra els jabalis, caçat un cocodrilo gegant en el Millars, he pres l'alternativa, ahir vaig envolar el Vitorino i encara tinc temps per a tocar heavy metal. A lo que anem, des de les tarongetes ens envien un molt bon consell. Macarena del Cordonet diu que és molt important caminar o córrer un poquet. I també el nostre consejal Xus Madrigal d'Esports i Salut diu que és millor ser runner que tindre almorranes. Ja sabeu el risc que té córrer davant del bou? No n'hi ha cap risc per córrer la cursa de les tarongetes. A més, si t'apuntes amb els membres de la teva penya, vos pot tocar un pernil. Apunteu-vos des de l'enllaç que deixes en el vídeo o presencialment, en Deportes Seva, en casa Eva de tota la vida.